Hola. Bon dia a tothom. Anem a començar. Amb entusiasme. Un home deu a les 10, un home deu a les 10, un home deu a les 10, un home, un home deu a les 10, un home deu a les 10, un home deu a les 10, un home, un home. He posat la intro d'un home 10 a les 10 en lloc de la d'un home 10, simplement, perquè no engegava. La normal no engegava. He estat borrant arxius amb un programa de duplicats i sembla que d'haver borrat el duplicat que no tocava. En fi, és igual. És igual. Va, doncs anem a fer el programa d'avui tal com puguem. Ai, Déu meu. És un quart de 10, en tot cas, eh? O sigui que tampoc està tan desencaminat la intro. Ai, Déu meu, que cansat. Vinga, vinga, som-hi, som-hi, som-hi. Estem a la Setmana Santa, amics. Perdoneu-me que ahir no vaig poder venir perquè estava una visita mèdica normal, no molt greu, eh? Vull dir que no... Encara no se sap... Bueno, igual sí, eh? Després igual em troben allò... Però no sé, de moment només era per mirar una cosa que no em va, que fa temps que no em va bé i dic, vaig a dir-los ja d'una punyetera vegada, perdó. Ai, Déu meu senyor. Vinga, endavant la música del programa, si la trobo. Sí, aquí està. Avui vaig en pijama, encara, o sigui que haurem de plegar. Avui fem un programa mega express. Perquè si no, no em donarà temps ni de posar-me els pantalons a parlar. If you're still practicing music the same way you did a few years... Un momentet. Què passa aquí? Ah, que he de canviar de compte. El compte professional. Bon dia, Doctor Loom. Ja ho tenim, ja ho tenim. Que soni la bossa nova. Se sent bé, això? Bé, ara sí, ara sí. Bon dia, bon dia. Ollo, ollo. Ai, doctor Loom, no sé què farem. Se m'està destrotant tot. Ai, ai, ai. Bon dia, Paulisca. Sembla que no van les alertes de so, segueixen fallant. Ai, Déu meu. Ja ho arreglaré, perquè sembla que no funcionen. No tiren les alertes de so, no sé per què. A veure, sound alerts... Aquest matí no van, no sé per què. M'he de dedicar una estona a intentar arreglar l'stream perquè s'està caient a trossos. És com una casa que no hi ha manteniment. Ai, Déu meu, no sé què li passa. Ai, ai, Julito vol entrar. No. La font de navegador de les alertes de so està desconnectada. I això com es fa? Arrossega i deixa anar aquest botó a OBS. Val? Ara sí. A veure, ara.
A veure, anem a provar si ara funciona. Pollo? Hola! Ara sí. Passa ja, pesadet. Passa, hombre. Què vols ara? Gràcies. Ai, Déu meu. Puja ja, pesadet. Julito, no Juanito. Ai, Déu meu senyor. Vinga, doncs ja ho tenim. Ja funcionen les alertes. No sé com ho he fet, però ho he arreglat. Ara podem seguir amb les nostres vides. Despreocupadament. Avui és dia 26 de març de l'any 2024. Són les 9 i 18. És... Va, torno a començar el santoral. Atenció, amics, que feu els clips. El clip comença ara. Avui és dia 26 de març. És la setmana número 13 de l'any, el dia 86. El sol ha sortit a les 6:43 i se n'anirà a les 19:10. Tindrem lluna minvant el dia 2. I avui és Sant Brauli, bisbe de Saragossa. Va viure entre el 631 i el 651. I també és Santa Màxima, que va ser una màrtir. El refranyer popular avui ens diu: pel març el sol entra per totes parts. Pel març el sol entra per totes parts. És a dir... No sé, que és molt picarog això, no? Què vol dir que t'entra per totes parts? Que sí, Julito? Vinga, doncs, endavant. Endavant el programa, endavant l'alegria. Bon dia, Vicky Báñez, que ens fa notar que la bossa nova és nova. Efectivament, he trobat una llista que és una hora de bossa nova mix, volum 2. Després d'anys, de mesos més aviat, d'utilitzar una hora de bossa nova mix número 1, he trobat una hora de Bossa Nova Mix 2. Es veu que no m'havia fixat. Dels creadors d'una hora de Bossa Nova Mix, arriba una hora de Bossa Nova Mix 2. Que no la tenia clitxada. Ai, que... Quines coses, tu. Que sí, Julito? La venjança. El temps. Fa dia gris per la finestra. Avui pot ser que plogui encara una mica més. Aquesta és una miqueta més de pluja. Temperatures mínimes de 11 graus i màximes de 18 a la província de Barcelona. I a la província de Tarragona... Mínimes d'11 graus, màximes de 19, entre sol i pluja. Hi haurà entre sol i pluja, i demà seguirà plovent una mica. A la província de Lleida, mínimes de 8 i màximes de 16 graus, entre sol i núvol. A la província de Girona també hi haurà pluja, mínimes de 9, màximes de 18, i plourà entre núvol i pluja. S'espera que aquesta Setmana Santa hi hagi precipitacions cada dia amb alts i baixos de temperatures, és a dir, una bogeria, tu. Cada vegada cauen pedres més grans de gel quan hi ha pedregades. Un dia ens caurà un iceberg al cap. Ens quedarem secs. Atenció a aquesta notícia, que és bastant pertorbadora i estranya. És una notícia del Temps de TV3 que ens diu que infants meteoròlegs alerten de la crisi climàtica en un informatiu del futur. Uns nens des del futur ens envien un informatiu. És la nova campanya de l'ONU per sensibilitzar-nos de no fer res contra l'esclafament global. L'esclafament global, amics. L'esclafament global. A veure, anem a veure el vídeo dels nens. Els nens del temps. I'm Kaylee with the very special weather report.
From up there to down here, everything is crazy. If we don't listen to scientists, things are going to be even crazier. Aquí están explicant totes les desgràcies que ens cauran. No sé si tindrà subtítols. Deixa-m'ho mirar. Subtítols només en anglès. Generats automàticament, o sigui, ni tan sols són en anglès. Molt malament, ONU, molt malament. Like 94% of children, making playing outside a thing of the past. Extreme droughts will wipe out wheat crops, killing the one food my brother eats. Ja podeu veure més o menys de què va. Ei, tu no em clavi les ungles pesat. Almost $6 trillion. My parents hate taxes. Of course, all of this is caused by a blanket of heat-trapping pollution in the atmosphere that we could just, like, not put up there. But don't worry, there's still a chance of clear skies. Right now, clean energy systems are moving in from the east to the west, creating tons of coal jobs. Mira que xerida, la noia. Have dropped lower than oil and gas. Moment, Anna. Going to the satellite, it looks like a high-pressure system of grown-ups could still move in. Ostres, and protect kids tot from an avalanche eh? Of really bad stuff. Some gusty political winds ahead, but they're no match for the power of Hurricane Felicia. That's my mom. We'll keep it posted as we track if adults stop wasting time and fix this totally solvable problem. Bon dia, Artarisa. It's not just a weather report to us. It's our future. Gràcies, nena del futur, que ens avisa de que ens anem a fer punyetes. Gràcies, gràcies. No ho sabíem. Podem continuar. I ara, per on anàvem, anem a veure quin dia mundial és. Artarislàndia. Avui és el Dia Mundial del Clima. Avui és el Dia Mundial del Clima, amics. En les últimes dècades s'han registrat variacions climàtiques importants producte del vertiginós desenvolupament industrial, diuen. En fi, un rotllo patatero ens foten per explicar-nos què és el Dia Mundial del Clima. És una altra de les idees de la ONU, de les Nacions Unides, va sortir l'any 92 i genera consciència i sensibilitat amb les persones a nivell mundial i bla, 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 bla. El clima, sabeu què és el clima? Era una revista eròtica pornogràfica, que mon avi amagava a l'armari i un dia li vaig descobrir i vaig aprendre la veritat de la vida, tu. Una revista ben xunga, la revista del clima. Me'n recordo que també tenia la revista Lip. Mon avi era un perla, mon avi. Recordo de petit haver trobat dintre de la revista Clima, o Lip, un còmic que es deia Blancaneus i els set nans, on la Blancaneus, ja us podeu imaginar què feia. Bon dia a tothom. Benvinguts al programa. L'Artarisa ens diu: en Julito s'està fent amb el programa a poc a poc? Una mica sí. S'està apoderant del programa. Sí. Al final ja no sortiré ni jo. Mira, us quedeu amb el Julito. Entre Julito i la Lloca, ja no sé. El clima és un conjunt de condicions meteorològiques i atmosfèriques d'una zona geogràfica durant un període de temps prolongat. El vent, precipitacions, humitat, pressió atmosfèrica i temperatura. Hi ha molts factors que influeixen el clima, com ara l'acumulació de gasos que atrapen calor a l'atmosfera, canvis a la intensitat del sol, erupcions volcàniques i altres. El clima és un element de vital importància en aquelles activitats desenvolupades per l'home que requereixin de condicions ambientals específiques, com ara l'agricultura, la caça i la pesca legal. La pesca il·legal no cal. En fi. Les gotes de pluja, atenció amics, cauen a una velocitat d'entre 8 i 32 km per hora, depenent del seu diàmetre i grandària. A partir de l'any 77, cada any que ha passat ha sigut ha estat més calorós que l'anterior, o que el promig de temperatura de tot el segle XX. Cada any que ha passat des de l'any 77 ha estat més calorós que el promig de temperatura de tot el segle XX, motivat per les emissions generades per petroli i carbó.
la capacitat d'energia elèctrica dels huracans és la meitat de la que existeix en tot el món. Això no ho entenc. La principal causa de l'escalfament global obeeix a l'elevada concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera. Les gotes, això ja ho he dit, el lloc més humit del món s'ubica a Manguinsram, la Índia, un rècord de 11.000 mil·lilitres d'aigua de pluja a l'any. El lloc més sec del planeta, al contrari, està al desert d'Atacama, al nord de Xile. I plou molt poquet. Un mil·límetre de precipitació al cap d'un any. Se suposa que els sprays aquells que fem servir per... aerosols, li diuen, poden contribuir a atrapar calor o irradiar energia solar de tornada cap a l'espai, depenent de la seva composició i color. No poden inventar uns aerosols positius que deixin anar gas bo? La descàrrega elèctrica dels llampecs es genera a la Terra, apuntant cap al cel, descartant la creença popular que els llampecs comencen des d'un núvol. Ostres, tu! Això no ho sabia, tu. O sigui, un llamp no es genera al cel, sinó al terra. Que fort, no? Ho sabíeu, això? Estàveu informats d'aquest tema? Estic una mica refredat, eh? Bé, Julito, seguim. Dia de consciència sobre l'epilèpsia o dia púrpura. Dia púrpura. Avui és el dia de consciència sobre l'epilèpsia i ho sé bé perquè tinc alguns amics que pateixen aquesta malaltia o condició o trastorn, no? Sí. L'arterisa diu com? Com què? Com què? Què? Què passa? Doncs sí, avui és el dia de consciència sobre l'epilèpsia. Dia pòrpora. El llampec. Ah, vas pel llampec. Doncs aquí diu que el llampec es genera al terra. Es genera, o sigui, l'energia que li dona força al llampec o d'on ve l'energia del llampec és al terra. Forces elèctriques del terra, segons sembla. Deixa-m'ho mirar. Llampec. Com es genera un llampec? Així algú m'ho explica. El propi aire a l'atmosfera actua com aïllant d'aquestes càrregues. Bé, els propis... No ho sé, això és el que deia aquí. Aquí diu, un llamp és una descàrrega elèctrica que ve de la polarització que es produeix entre les molècules d'aigua d'un núvol i que normalment són positives a la part alta del núvol i les parts i les molècules, bueno, en fi, i la càrrega negativa que ve del terra. És a dir, si no hi hagués el terra no hi hauria llampec, no? És el que entenc jo. Que... Són les dues càrregues, la del terra i la del cel, la que genera el llampec. O sigui, si no, un llampec necessita el terra. Passa entre centres de càrrega oposats dintre del mateix núvol de tempesta i a l'observador... No sé. Això entra a examen, professor? Doncs em sembla que sí, però no ho estem explicant molt bé, oi? I aquí, què diu la ciència? Què diu la ciència de com es fa un llamp? Ara us ho dic, un momentet. Són descàrregues elèctriques atmosfèriques amb origen en l'acumulació de càrrega elèctrica en els núvols. Aquestes descàrregues es produeixen quan té lloc la ruptura dielèctrica de l'aire en superar un determinat valor de camp elèctric. En conseqüència, genera un canal ionitzat en estat plasmàtic que facilita la transferència de càrrega entre dos punts. Ok. Aquest és una mica diferent, no?, del que deia l'anterior. Hòstia, tu, ens explotarà el cervell. Necessitem un científic que vingui aquí. Un científico que vingui i ens ho expliqui.
Per tontos. Què vols que fer? Beu cafè, beu cafè. Va, no tenim temps avui de dedicar-li més temps a això. Estàvem amb el Dia Mundial de l'Epilèpsia, que la gent es posa un llaç de color porpra, ok? Aquest dia existeix des de l'any 2008 gràcies a la iniciativa de Cassidy Megan, motivada per la seva pròpia lluita contra l'epilèpsia. És un acte de bondat per a recolzar les persones amb epilèpsia i tombar els mites envoltant d'aquesta malaltia. Doncs això va dedicat al nostre amic en Tortilla i l'amiga Ellie, que pateixen aquesta malaltia, o condició, o... En fi, trastorn neurològic. Ai, Déu meu senyor. Sí, és un trastorn neurològic generat per l'activitat elèctrica anormal. Mira, fixa't com els llamps. Activitat elèctrica anormal a la escorça cerebral que ocasiona convulsions moderades a fortes i pèrdua del coneixement. Les possibles causes són una lesió al cap, accidents cerebrovasculars, tumors, infeccions, enverinament i lesions maternes. Collons, tu. Sí, diuen que quan s'està fent el bebè, qualsevol cosa que pugui anar malament, una falta d'aire en aquell moment, una mica d'apnea de la mare, qualsevol cosa pot generar que el bebè tingui epilèpsia, tu. I és que són molt delicats, les persones són massa delicats. Diuen que no existeix actualment una cura per l'epilèpsia, però sí que prenen medicaments que més o menys ho controlen, no? Hi ha maneres de resoldre-ho quirúrgicament, diu aquí, però no sé exactament en què resolen ni com. 65 milions de persones ho pateixen, que no són poques. I moltes vegades les persones que ho pateixen solen rebre rebuig i estan una mica estigmatitzades. Avui dia no tant com abans, que a l'edat mitjana, que els cremaven a la foguera, però, en fi, gràcies a Déu, que ens hem civilitzat una mica. Però vosaltres imagineu-vos el problema que pot tenir una persona amb epilèpsia, perquè és que és molt fort, perquè tu vas pel carrer, a lo millor... No, és que no cal ni que estiguis al carrer, estàs a casa. Et ve l'atac epilèptic, tu estàs sol fent el sopar. Et ve de cop, et caus desmallat i perds el coneixement. A lo millor tens el sopar al foc, vull dir, què passa? Es pot cremar la casa. Tu et caus a terra com un plom, et pots fer mal al cap, et pots mossegar la llengua, pots, en fi, et pots fer molt de mal amb les convulsions també. I després, quan se't passa l'atac, no saps ni on estàs, ni qui ets. Durant una estona pots no saber, ni tenir memòria. I a vegades et pots despertar a un hospital, inclús, que no saps ni com has arribat, no? Doncs això li ha passat a alguns amics meus, que m'ho han explicat. El tema de l'epilèpsia també... Sempre, quan jugues a un videojoc, sempre hi ha l'avís aquell, del principi, de que vagis en compte amb les llums de colors. I, curiosament, els amics que conec que tenen epilèpsia m'han dit que això no els hi afectava. Deu ser algun tipus de persona només, no sé. En fi, doncs... L'arterissa ha cuidat gent amb epilèpsia. Un noi en tenia cada 2 minuts. Un drama. Cada 2 minuts? Es pot viure així? És exagerant, no, el de cada 2 minuts? Perquè si és cada 2 minuts, com pot viure? També avui és el Dia Mundial de la Prevenció del Càncer de Coll Uterí. Que és una putada. Mira el Vicky Báñez que critica la meva veu de youtuber, diuen quelcom. Es pot viure, però no amb massa qualitat. Carambes, tu. Doncs, si voleu prevenir el càncer de coll uterí, el que heu de fer és una contínua avaluació per part d'especialistes
visita periòdica al metge, que facin els estudis pertinents i sobretot si heu començat a tenir relacions sexuals. Ok? Heu de fer el test de Papa Nicolau, l'examen de Papa Nicolau i el test del HB-P. I també, si pot ser, us poseu la vacuna contra el papiloma humà que protegeix d'una possible infecció del virus. Totes aquestes coses. Passem pàgina, va. Deixem els dies internacionals que estan avui plens de tristesa. O de tristesa, no, de desgràcia. I sobretot, nois, mireu-vos lo vostre també. Bueno, amb el tema del papiloma humà aquest, en els nois diuen que no es detecta, no? Diuen com que no es pot... que és indetectable. Però poden transmetre. Ja, però si, no saps, si els metges no saben veure si ho tens o no, com ho saps si ho transmets? És molt xungo. A veure, un dia com avui, alguna anècdota? Què passa, Julito? Què passa? No, només són anècdotes horribles, com el 1942, un dia com avui, començaven les deportacions de jueus cap a Auschwitz. Ja veus tu, i tampoc ha millorat molt el món, eh? Avui fan anys varis actors i actrius molt xatxis, ara ho veurem. Un momentic, amics, que anem a veure-ho. No fullem. El millor és no fullar, efectivament. O fullar embolicats en plàstic. Fullar embolicats en paper albal. O res, dedicar-nos a la monogàmia. Monogàmia, fidelitat, santedat i proves mèdiques. Bon dia, barrufina perfecta, pitufina perfecta. Alguna cosa més? Anem a veure els aniversaris dels famosos. I bon dia, en Rogen. Són els famosos! Són els famosos! Cada dia més! Llardosos! No, vinga. Avui fa anys el director de cinema eròtic o festiu Tinto Brass. Tinto Brass. Quin geni. Quin geni en Tinto Brass. Doncs avui fa 91 anys aquest geni del cinema. Gràcies, Pitufina Perfecta, per aquest consell tan maco. Doncs, efectivament, ara us posaré la imatge d'en Tinto Brass, si m'ho permet, això. Ai, no funciona. Un momentet. Un momentet, perquè no hi ha foto. No hi ha foto. A veure si trobo por ahí. Hi ha una foto molt antiga, no correspon amb com està aquest bon home avui dia, però bé. Bueno, no sé si molt antiga. Tindrà 10-15 anys. Anem a veure. Bé, Tinto Brass ha dirigit grans pel·lícules eròtico-festives. Què dir-vos de Tinto Brass? 91 tacos, 48 anys de carrera, 25 pel·lícules. Entre elles,
Els bordells de Paprika, Amor i passió, Saló Kitty, Calígula, Les perversions de Líbia, Mon Amour... Ara fa anys que no fa pel·lícules. En fi, gran director. També avui felicitem a la Keira Knightley. Keira Knightley, que avui fa 39 anys. Ara us poso la foto. Ai, la Keira. Ai, la Keira Knightley. Gran actriu on les hi hagi i... en fi. Molt esforçada actriu, molt esforçada actriu. A veure si trobo una foto d'ella que estigui bé. A veure. Aquí està. La Keira, Keira Knightley. Va néixer l'any 1985 a Teddington, Anglaterra. Filla de la dramaturga Sharman MacDonald i l'actor Will Knightley. Ah, sí, Will Knightley. Will Knightley, és famós en Will Knightley, oi? No ho sé, no ho sé. Em sembla que em sona, però no ho sé segur. En tot cas, gran actriu que l'hem vista en clàssics del cinema, ja, com Star Wars Episodi 1, o, per exemple, bueno, a veure, un momentet. Vull ser com en Beckham, Love Actually, Pirates del Carib, la pel·lícula El rei Artur, que no era molt... A mi no em va agradar molt, però bé. Pel·lícules com Sentit i sensibilitat, no? No sortien aquella? Ah, no, perdó, Orgull i prejudici, m'he equivocat, que sempre les confonc. Expiació, pel·lícules com Anna Karenina, Begin Again, aquesta estava molt maca, Bellesa oculta, Colette i L'estrangulador de Boston, entre altres. Doncs avui no ens allargarem molt amb els actors, perquè tot i que n'hi han alguns que em cauen simpàtics, però no podem estar-nos a moltes estones perquè ja mira quina hora és. En tot cas, també felicitem en James Caan, que fa 84... Ai, no, que va morir en James Caan. Cago en dena. James Caan, pobre, va morir. Hòstia, no me'n recordava que havia mort en James Caan. Fa 2 anys va morir. Cago en dena, tu, en James Caan, tu. Com ens fas això, James Caan? Pues no fa tant que estàvem veient pel·lícules d'ell noves, sèries noves que feia cada dia. Pobre James Caan. En pau sigui, el cel sigui. En tot cas, avui hauria sigut el seu aniversari. Molt malament, els meus reflexos a l'hora de veure si algú està viu o mort. Qui més que ja que pensi que pugui estar viu? A veure, gent que crec que estan vius i que fan anys. A veure, en Martin Short. En Martin Short està viu. Martin Short està viu. Encara està fent la sèrie Només assassinats a l'edifici. 74 anys, en Martin Short, graciosíssim. Un dels tres amigos... Un crac on els hi hagi, en Martin Short, que duri molts anys. És com en Joan Pera, però americà. És que és igual que en Joan Pera. I qui no em cregui, aquí veu la foto, aquí us ensenyo la foto d'en Martin Short. Espera't. S'assembla molt en Joan Pera. A veure, aquí millor. Mira. Doncs Martin Short... un crac. Recordem del xip prodigiós. Podria ser una nova secció, viu o mort. Sí. A veure, ara està fent una sèrie molt exitosa, Només assassinats a l'edifici, a Disney Plus, i una sèrie que es diu Good People. També està fent la sèrie The Morning Show, o almenys ja ha sortit en algun capítol, a Apple TV. Ah, perdona, que Només assassinats a l'edifici, no sé si és Apple TV o Disney Plus, ara estic liat. On la fan aquesta sèrie? Jo crec que, jo diria Disney, però deixem-ho buscar. A veure, jo diria Disney, però no sé exactament. Apple, és d'Apple? Ah, val. I també a Hulu, Amèrica ho fan a Hulu. Ah, no, aquí diu a Disney Plus,
Aquí en el Film Affinity diu que només Assassinats a l'edifici és Disney Plus. Sí, sí, Disney Plus i Hulu, Amèrica Hulu, també. Amb la Selena Gomez i el Steve Martin. Mira els que trempats que són. No, The Morning Show sí que és Apple, sí que és Apple, sí. The Morning Show és Apple. També surt de la sèrie Schmigadoon i també surt a... En fi, moltíssimes pel·lícules. Ha fet pel·lícules encisadores com ara, jo què sé... Mars Attacks també sortia. I la millor pel·li de totes, Los Tres Amigos. Vaja prou, que si no, no tenim temps de mirar les notícies. Són les 9:48 minuts, ja no tenim temps de veure res avui. A més, vaig encara en pijama, tu. A veure, diu el diari La Vanguardia, que el mirarem per sobre, que Israel es queda sola després d'aprovar a la ONU una petició, una comanda d'alto al foc. Una sol·licitud d'alto al foc, però bé, que ho hagin demanat, no sé si vol dir que ho faran. Israel vol seguir matant i la ONU li diu que potser que pari durant el Ramadan. No és que tampoc li hagi dit que pari del tot, eh? Només diu que pari perquè és el Ramadan. Directora executiva de la UNRWA diu: als refugis de la ONU han mort 400 persones. La Pitufina Perfecta diu: jo també vaig en pijama, no passa res, si no ho dius no ho sembla. No, no, el problema no és que vagi en pijama, el problema és que me n'he d'anar a les 10, he de baixar, he d'estar fora al carrer ja, i vaig en pijama, o sigui que no tinc temps. O sigui, tenim 5 minuts de notícies i 5 minuts de vestir-me a tota llet. El més gran pont de Baltimore s'enfonsa després de l'impacte d'un camió. Mireu com hi ha les imatges de la caiguda del pont, que estava ple de cotxes, o sigui que molta gent ha d'haver mort en aquesta caiguda. Això és un desastre. No és en directe, però... Ah, un vaixell, pensava que era un camió. Un carguero, diu. Un carguero. Doncs no ho sé, un carguero que és un vaixell o un camió, no ho sé. Sí que hi ha un vídeo en directe, però vaja. En fi. Ah, sí, sí, un vaixell ha topat, però què collons li passava a aquest vaixell? El vaixell s'ha carregat al pont, tu. Un vaixell molt gran ha topat amb un dels pilars del pont i se l'ha carregat totalment, eh? I què, estaven dormint o què? O li ha fallat el mando? No ho entenc. No sé com carai pot haver passat una cosa així. En fi. Igual portava massa alta la càrrega, més alta que el pont. No, sembla que va directe cap al pont. Si us hi fixeu... si us hi fixeu, va directe al pont. O sigui, el vaixell no pot girar. Va directe. No és que el toqui de cantó, no. Va directe. Se'l menja. No, és que va directe a topar. És que no té cap sentit el que està fent aquest vaixell. A no ser que estiguin dormits o borratxos o els hi falli el control, però va directe cap al pilar. No, en lloc de passar pel mig, va directe cap al pilar. A no ser que hagi sigut un acte terrorista, que també podria ser. Pot haver estat un atemptat. I ara que de cop i volta ho diguin. No ho sé. Un suïcidi una mica cabron, no? 20 treballadors poden haver caigut a l'aigua després del col·lapse, diuen. La tripulació del vaixell està bé. Sembla que ningú ha patit mal. Que fort, no? En fi. El pont ha quedat totalment destrossat. En fi, bueno, és una de les notícies impactants del dia. Així ha quedat el pont. En tot cas, el món està ple de desgràcies i això, doncs, és una més.
Per exemple, en Valdés està al carrer. Un grup d'amics d'Alves li ha deixat el 1 milió d'euros perquè surti a passejar. Molt bé. L'economia va créixer un 2,5% el 2023 després d'accelerar la recta final. Ui, quina il·lusió. Creixen les bodes després dels 55 anys. El consell és casar-se sí o sí per protegir drets. Ah, mira, t'has de casar perquè... Per què? Per protegir drets a què? El matrimoni és una manera de protegir els drets de viudetat i successoris segons els especialistes consultats. Ah, mira. Es casen perquè els fills puguin heredar, no? O no ho entenc. Quin fàstic, de veritat, eh? Com ens tenen controlats. Com volen que passem tots per l'adreçador, eh? En fi. Putin diu que els islamistes són una escala i senyala a Ucraïna i Occident. Creu que Ucraïna i Occident han fotut la bomba per matar tota aquella penya. La Clau d'Or compra l'hotel Ciutat de Barcelona per 29 milions. La caiguda de les reserves amenaça la qualitat de l'aigua dels embalsaments. Quina reserva... Ah, sí. Acceleró a les obres del nou Camp Nou. Vinga, doncs accelereu. Kendall Jenner va explicar el seu drama amb l'acné i després va promocionar marques de cura facial. Atenció, amics, nou fenomen dels influencers. Què és el sad fishing? El perill de patrocinar llàgrimes en xarxes socials. És a dir, primer surt l'influencer a plorar d'un problema que té. Per exemple, jo què sé, tinc hèrnia o alguna cosa, no sé. Hola, amics, tinc una inflamació de la pròstata. Estic molt trist, amics. Estic... Ai, per favor. I de cop i volta dius... Les recomiendo prostatin. El producto que te va curar. Saps què vull dir? I doncs això és el que fan els influencers. Diu, això és més vell que les pedres, en Vicky Báñez. Doncs mira, doncs es veu que la Kendall Jenner va fer això. Primer va sortir plorant el que havia patit amb l'acné i ràpidament va treure unes cremes que van dir, aquestes són la solució perquè no es passi com a mi. La tendència a mostrar vulnerabilitat a internet amb la fi d'obtenir més likes qüestiona l'autenticitat de les connexions virtuals. Home, ja, però a vegades... Bueno, sí, però realment, igual tu realment vols explicar el que et passa i no necessàriament li voldràs treure de Reddit, però com que aquesta societat és tan fastigosa que només vol el morbo i només vol el drama i només vol... i només tens visites si hi ha algun tipus de contingut emocional, és el que hi ha. Per exemple, jo no pretenia l'altre dia que vaig fer un vídeo d'aquell senyor que estava demanant amb el gosset i li havien pres els llibres, no pretenia que el vídeo tingués moltes visites. Pensava que era un vídeo més que una imatge més que pensava. No vaig ser conscient de que jo anava a tenir un impacte. I va tenir molt d'impacte, com 10.000 visites o... que normalment tinc 200 visites, no? Doncs aquell vídeo va tenir 10.000 o... i un munt de comentaris. Aleshores, allò en certa manera també és un sad fishing, sense jo voler-ho. És a dir, només ens movem per lo que ens mou les emocions més baixes, a vegades. I no només aquell vídeo. Recordo que algun altre vídeo recent... Alguna altra cosa vaig posar que havia tingut... Anava per aquest camí, que parlava d'algun tema... Ah, bueno, no exactament, però alguna cosa que causa emocions d'algun tipus sí que vaig posar. Julito, ja està bé, surt. Ja està. Ja està bé perquè me n'he d'anar. M'he de vestir, m'he de vestir. No és igual, no ben bé, no, però clar, perquè jo no estava venent res, però bé, vaig tenir Reddit de likes. Home, tu cantant també crees emocions a la xarxa. Sí, bueno, però jo quan, si em poso plorant directe no estic fent esplaçament per tenir més visites. En tot cas, vaig passar de 10 visites a 5, perquè no crec que fos una cosa que tragués gent. Bé. A veure quins calçotets em poso avui. Què us sembla?
que aquest no està gens malament. Va, vinga, que no puc canviar-me en directe. Ens perdem notícies com una carrera de cambrers a París amb 200 participants. Això per correu, una marca que es diuen Ondat As, que et subscrius i t'envien un calçotet cada mes. De disseny. Creix la psicosi a Nova York al morir un passatger que el van tirar a les vies del metro i ara tothom té por de que algú l'empenyi al metro. Igual que aquí va haver-hi un tio que va fotre una hòstia a una noia al metro. Doncs això. Amics, me n'he d'anar, ho sento, però me n'he d'anar. Farem la raid al tiki-taki, suposo que estarà connectat, perquè no tinc temps de seguir. Raid tiki-taki 68. Sí, sí, un calçotet al mes, bueno, amb un calçotet al mes. Home, què vols, un calçotet cada dia? Serien molts calçotets, eh? Amb un al mes ja tinc l'armari ple de calçotets. Ja tinc masses, vaig haver-me de donar de baixa. Vinga, doncs, adeu! Ai, ai, els crèdits. Ja hem arribat, ja hem arribat. Ja som aquí, ja hem arribat. Jaufi Blaens envia els seus 6 amics. Bon dia i gràcies, Jaufi. Opa! Passeu, passeu.